ho deixem-ho aquí. Sí. Núria Quadrada, moltes gràcies en nom del Departament de Cultura per permetre que et puguem fer l'entrevista aquí al teu domicili a Mataró, dia 20 d'octubre del 2016. Aquesta entrevista quedarà enregistrada i es guardarà al fons de documentació i podrà ser consultada per persones i estudiosos. I et demanem el consentiment per poder gravar-te. Sí, sí, no, no és que m'agradin gaire les càmeres, però trobo molt bé que feu aquestes entrevistes. I ara ja. Som-hi, doncs, el primer és presentar-te a tu mateixa. Qui ets? Bé, soc Núria Quadrada, de Mont, nascuda aquí a Mataró, i retornada, perquè vaig estar molts anys fora. Bé, no sé com presentar-me, soc mestra, primer de tot diria que soc mestra. Una mestra una mica especial, perquè no he fet de mestra, a part de parvulari, però en canvi he fet de mestra de mestres, i sobretot em definiria com a balladora i mestra de dansa, que és el que he fet més a la vida. Però explica'ns també una mica... I que... No sé, que fa de mala educació preguntar l'edat de la gent, però... Ah. Una mica la teva procedència. Doncs vaig néixer el 1946, al setembre, per tant ara he fet 70 anys. I bé... per dir-vos com comença la meva afició per dansar, doncs és de ben petita. Jo tinc records de 4 anys que ja ballava, tancava portes i ballava, em quedava protegida en un menjador. Una família gran? Ah, tot això he de pensar. Sí, aquesta sí. A veure, som 4 germans. Sí, ja l'Oriol és el meu germà gran. I que li tinc, doncs, un respecte, perquè em feia unes bones classes de història i geografia. Ja està, dos germans i dues germanes. I el teu pare era? El meu pare, Jesús Quadrada, doncs, era un senyor autodidacta, que es va quedar sense pares als 15 anys, i va fer, doncs... es va fer ell mateix i es dedicava a venedor de fil, entre comissionista, que es deia abans, intermediari entre la fàbrica del fil, la fàbrica del jersei, per dir. I un home que va viatjar moltíssim, que va escriure 7 o 8 llibres de viatges i que va ser un filòleg frustrat, com jo sóc una filòloga frustrada, però ell s'ho va anar fent, no? Recordo el meu pare, va estar fora durant la guerra, a l'exili, i per tant sabia francès, i després sempre el veia esmorzant amb el llibre d'anglès, o sigui que era un senyor que s'ho anava fent tot. Aquestes són les imatges més positives del meu pare. Un gran viatger. Una mare molt malalta i molt amorosa dels seus fills i la carinyosa de casa, vaja. Sobre això que deies, tenies 4 anys. I aleshores, doncs, jo ja petita ballava, tenia una germana, una cosina que ballava ballet clàssic, i jo anava tot a veure-la, i aleshores, doncs, la meva mare no em deixava de cap manera fer ballet clàssic, que li agraeixo molt. Jo me n'anava i després em tancava, això ja en tenia 7, eh? Em tancava, posava la Coppelia, posava el Lago de los Cisnes, i jo, doncs, ballava trossos sencers, sense puntes ni sense res, però me'n recordava. O sigui que he treballat molt des de petita tota la part visual, d'observar moltíssim la dansa. I això és el que penso que em queda encara i que és molt important. I que ho repeteixo, que cal mirar molt.
Bé, 4 anys jo me'n recordo concretament d'on treballava. I llavors, esclar, Mataró era un lloc erm de dansa, no? No hi havia esbarts, no hi havia res. I aleshores, on te podia ballar? Jo ballava sardanes, els Lluïsos, que en dèiem d'aquí Mataró, que era un pati que ballàvem. Guanyàvem les revesses, perquè hi havia dos o tres, teníem 17 anys, 16, 17 anys, però hi havia dos o tres que volien ser matemàtics i traiem les revesses i ens presentàvem només als concursos de revesses. No, però vols dir que fèieu colla sardanista? No, una colla sardanista que... alternativa. I aleshores, així es vaig començar a ballar. Aleshores... Mentrestant, vas anar a l'escola de Mataró... Sí, una escola de monges, ties monges que jo tenia, Cor de Maria. Després, doncs, bueno, ja organitzava coses a l'escola, ja ens deien el terceto, no sé com. Bueno, total que em van posar interna a Sant Celoni, que hi tenia una tia, i llavors vaig dir, ui, a quart de batxillerat aquí em quedaré 5è i 6è aquí, no pot ser això. Jo ja volia ser mestra, i aleshores vaig dir que no volia fer 5è i 6è. I a Barcelona feien un curs de preparació per al magisterio, aquest del Pla 50, magisteri fantàstic, de lo més fantàstic, que vol dir que no vam aprendre res, absolutament res. Però si podies posar a quina edat amb aquest curs? Amb aquest curs? Mira, això no sabem bé clar, però 15 anys jo m'hi vaig posar. O sigui, si vaig acabar amb 15 anys a quart, doncs devia anar... O sigui, que d'interna vaig passar a poder anar cada dia amb tren a Barcelona, fantàstic, no? I aquí vaig començar a obrir i descobrir el món a nivell de dansa. I vaig tenir la sort, un any o dos després, no sé, això no ens aclarim en Joan Serra i jo, perquè amb el llibre d'en Joan Serra doncs, hem tingut de buscar molt ja, i els currículums no coincideixen gaire. Però ens vam trobar a Magisteri, fèiem un curs de preparació jo, ell no, ella va entrar, i després 3 cursos, no? Vam estrenar la normal de Sants, el segon any, jo el segon any, i el primer en Joan. I si no, estàvem a Passeig de Gràcia, en uns locals, una cosa, bueno, 130 persones allà, com un ramat de vents. I bé, en fi... Això de quin any era això, per anar-lo situant? 63, 64, fins al 66, això. En Joan fins als 67. Bueno, un magisteri. Llavors aquí vaig conèixer en Joan Serra, que això per mi és el més important. Clar, ballava a l'Esbar de Rubí, no? I era, doncs, el segon ballarí de l'Esbar de Rubí, amb molt pocs anys. I, bueno, vaig començar ja a seguir-ho tot, a seguir-ho tot, a seguir-ho tot. Després Esbar Verdaguer, amb Salvador Melo. I aquí vam començar, jo, se'm va obrir un camp fantàstic, no? Bé, al mateix temps feia altres coses, no? D'expressió del cos, no? Mim, amb els juglars, no sé, allà vaig conèixer el Bienbe, fent mim. Fent mim, amb els juglars. Ah, sí, al carrer Aribau. Vull dir que, bueno, i anar fent coses, tot el que hi havia per aquí, no? I bé, el més important potser, el magisteri, a part de descobrir doncs, un món de la dansa, que ja no l'he deixat mai més, també doncs vaig descobrir la política, no? Eren uns anys del franquisme molt forts, no hi havia res, absolutament res, i hi havia... no sé com es deien, grups d'unitat popular a la universitat, em sembla que es deien. Nosaltres anàvem a dinar a la universitat central, allà al CEU, o no sé què et dèiem, no? I anàvem a dinar allà,
per tant teníem contactes i tot això. I això és el més interessant per mi, perquè vam crear les comissions de mestres. O sigui, no hi havia sindicats, no hi havia res encara de mestres, i van ser les primeres comissions de mestres. Els últims anys, van fer moltes reunions, me'n recordo, a tot arreu, a Sant Madí, a Sant... I això és lo important per mi, d'aquest començament així doble, polític i de dansa. I aleshores ja, serien anys ja molt forts, aquests anys, perquè a l'any 70 va haver-hi un moviment molt fort de vaga general, es volia fer la vaga general l'any 70, i aleshores nosaltres ja estàvem implicats, i quan dic nosaltres, doncs en Joan i jo... Però ja estàveu a la universitat? No, això ja havíem acabat. Jo després del magisteri, també cal dir que, com que el magisteri era un desastre, només hi havia un profe, i la Maria Cateura, de música, però un profe, el Pedro Cerezo, galán, que era de filosofia i és l'únic que valia la pena de tot el meu magisteri i tot això. Jo ja vaig fer intents d'entrar a jardineres d'infants, al CIC, al CIF, que es deia llavors, i fer jardinera d'infants. O sigui que era una... dedicar-me, ja em volia dedicar a nens petits, per tant, era una cosa que venia de França, no tenia títol oficial, però que valia molt la pena, dirigida per Ramon Fuster i Revés, que penso que es mereix que l'anomeni. I no em van deixar entrar perquè era el gener i vaig anar i havia dit que no gent, i això quan feia tercer de magisteri, no? I vaig una mica, doncs, llavors vaig fer dos cursos de gener, que és el que em va ensenyar que era un nen, i bé, en fi, és on te vaig aprendre realment. I després ens va agafar aquests anys forts del franquisme i ens vam comprometre més amb un grup polític revolucionari, Partit Comunista Revolucionari, i aquí doncs no parlo de més gent, parlo d'en Joan i jo, perquè hem fet tota una vida en comú, com aquell qui diu, amb la dansa. Doncs el llibre també ho posa, o sigui, ja no és cap secret, que doncs ell era el comitè, el CHE, comitè estudiantil, comitè no sé què, de huelga estudiantil, i jo era en el CHO, comitè de huelga obrero. Ja penseu que no érem independentistes en aquell moment, sinó que eren partits de lluita internacional, marxistes leninistes, i que doncs el que intentàvem és fer fora en Franco i qui s'acabés la història. Llavors aquesta vaga del 70 va ser molt important a Terrassa i aquests llocs, i per tant jo vaig estar treballant en una fàbrica per provocar doncs la vaga general, i en Joan estava a la universitat amb estudiants. Per tant, a mi em va tocar a Terrassa, i són uns anys fantàstics, molt interessants. No ens arrepentim de res de totes aquestes accions que vam fer. Vam haver d'estar molts anys, molt temps amagats, cada vegada que ens agafaven, i per sort, per astúcies que teníem, no ens pujaven a la furgoneta i podíem dir que ens diguessin demà matí passeu, llavors no passàvem a comissaria, estàvem uns dies amagats, no érem gent important. Però bé, perquè us en feu una idea, doncs en dos anys vam estar a 9 llocs vivint diferents, no? Vol dir que anàvem vivint com podíem i anant-nos a... Bé, això és una etapa que m'agrada dir-la, però que com que estava molt
molt apartats. Tots aquests anys, jo no sé massa què va passar amb la vida cultural i tot això, no? Perquè estàvem... Estàvem molt... Estàvem molt polititzats i llavors, vull dir, no ens... Bueno, no sé, Joan devia anar fent les seves coses, ja no estava a l'Esbart de Rubí, i jo treballava doncs, ja amb escoles fent expressió corporal i aquestes coses, moltes escoles. I no ho sé, són uns anys que fins que després vam entrar, bueno, que no m'agradaria fer-ne cap propaganda, ni cinc, doncs vam tenir ocasió de treballar al timbal i d'allà ens en vam anar escoats perquè doncs, les idees d'aquest centre no eren pas les nostres. No? I llavors és així com, perquè despedien no sé qui, vam plantar cara i vam dir que ens anàvem, que vam fer un judici tot i després doncs, vam marxar d'allà. I ara aquí comença la història del sac, no? Sí, això és el 72, ja. El 72. Perquè fins anys abans, perquè, per exemple, aquí Mataró i això, que... Jo no hi era. Clar, jo vaig marxar per cames d'aquí a Mataró. D'aquí que hi havia res. Res, absolutament res. No hi havia res de dansa i d'això. Això, sardanes, només teníem sardanes i poca cosa, para de comptar. Jo me'n vaig anar l'any 70 d'aquí, o sigui que amb 21 anys me'n vaig anar... Bueno, amb 21 anys, no, sí, amb 21... No, amb 24 me'n vaig anar, això. Vas marxar de Mataró amb 24 anys? Sí, per problemes... Per problemes polítics, eh? O sigui que estava vigilat, tot això. Bueno, aquí el que fèiem és que... El que ens importava més és fer conferències, fer coses d'aquestes, però... La cultura popular, doncs, fins que es desperten els... fins que es moren Franco, aquí no es mou res, absolutament res. Ni carnavals, que penso que a Vilanova sí, que el carnaval es feia d'amagat i aquestes coses. Aquí ni carnavals ni res que s'hi sembli, vull dir que no. I això que teníem sales a Mataró de Vall, eh? Hi havia tres sales a Mataró de Vall. Però, bueno, jo no ho vivia, aquest món. Tot aquest món, per mi... Fins que vaig anar a Barcelona vaig descobrir el món que m'interessava de la dansa. I per tant, abans a Barcelona sí, des de dansa jazz fins a contemporani, amb Sergi Alabert, dansa jazz amb Anna Maleras, tot això doncs, es va anar... I llavors, quan passa això el 72, que ens quedem sense un lloc on hi fèiem classes, era un lloc que també hi havia Xesco Boix, que hi havia el Jaume Arnella, que hi havia tot això. Aquí una gent, alumnes, ens plantegen doncs, de fer un altre centre, un centre d'un taller d'expressió, i a la catedral, o sigui, a prop de la catedral, eh? el barri gòtic, el barri antic. I ens va fer molta gràcia fer-ho allà. Tallem una mica? Sí. Tallem. Doncs val. Llavors ara vindria... Bueno, ara... No. Tallem. Sí, però no sé, vols dir que correm molt? Correm molt? Es vivia bé. La cultura popular? La vivies de petita? Bueno, ara he tancat una etapa, no? I ja després anirem a parlar del sac. Bé, jo de petita, a casa meva, evidentment, es vivia tot. Jo tenia una tia, la tia Carme, que bé, tots els Nadals es posava al piano i tot, cantàvem. Jo em sé totes les cançons, les Nadales, tot això, sí. Home, clar, si t'he d'explicar la meva vida d'escolta, també. Ah, clar, tota la meva vida d'escolta. He passat per tot, eh? Daina, noia guia, portadora de... Clar, vull dir, he cantat tots els cançoners de Telstar, i dels quatre vents, que aquí entraria l'Arnella, etc etc, els quatre vents eren quatre persones, en Fàbregues, en Miquel Reventós i en Soler Amigó. Bé, doncs, tot això, esclar, tots els cançoners ho hem cantat tota la vida, al tren i a casa jo cantava allò que encara canto, eh?
Amb els meus immigrants, encantat tots, també. La dona que renta, la vella que fila i el brau caçador. Tot d'en Llongueres, això era d'en Llongueres. O sigui, pel pessebre. Bueno, tot això, clar, home, a casa sí. A casa, vida, vida cultural i popular. L'únic que de la dansa no podia ballar. Eh? Això era la, la cosa que ens hem quedat. Perquè al carrer no n'hi havia dansa, a part de la sardana. A part de la sardana no hi havia res. No, que recordi, no. I després, quan... No, és que tot això dels gegants, tot això és molt més tard, tot això, és que és molt més tard. Els gegants sí que durien ser, no? Sí, però no sé qui ho... Qui ho... No tocava en Peric, encara, jo diria. No, jo no tinc memòria de tots aquests anys, eh? És igual, és igual. Bé, aleshores... el grup aquest, que entre nosaltres, que ara ja ho hem anat dient, idea de l'Arnella, li dèiem, som els Llorers Florits. Els Llorers Florits, nosaltres vam dir grup de popular, no? Grup de cultura popular. Amb això vam fer unes quantes coses, no, país? Amb això éreu? Ah, érem, sí. En Joan Serra, el Jordi Pujol, el Jaume Arnella, jo i la Núria Segarra. Quatre, perquè ja estàvem treballant junts, la Núria Segarra s'hi va afegir. I era, doncs, la idea que teníem ja era de relacionar totes les expressions. Per tant, Núria Segarra feia expressió oral, i després hi havia l'expressió plàstica, evidentment. I llavors era l'Anna de Aro o algú altre. I amb això vam anar molt a Menorca, vam anar al País Basc, vam anar a Mallorca, coses de Pere Tarrés, jo què sé. Però què fèieu? Fèiem uns cursos que relacionàvem totes aquestes expressions, no? O sigui, que cantàvem, ballàvem coses i aquí era el temps doncs, de ja anar buscant danses que poguéssim cantar-les i ballar-les, i llavors es treballés doncs, onomatopeies o es treballés... hi havia de tot, o sigui, cançons per molt petits, per més grans, vam anar començant a fer un treball, no sé, des de, hi havia, jo què sé, dalt del Diri fins a volta cap aquí, fins a cançons que ens permetien doncs, treballar amb futurs monitors, doncs, coses que poguéssim fer, no? A l'escola. Cursets. Cursets fèiem, sí, cursets curts. Impartíem cursets, sí. Home, primer hi havia un treball, eh? Vam començar un treball que després va continuar, no? Més en sèrio, de recerca, de coses, no? Vam buidar, ja ho vaig dir en una altra ocasió, vam buidar l'Amades i doncs, després de l'Amades, doncs tot el que sigui, no? Serres i Boldús i tot això. Però vam començar en aquest moment. Això el sac, més aviat, és quan vam aprofundir més. Bé, llavors el sac, el carrer Ripoll 21, darrere l'Hotel Colón, el barri gòtic, i que m'agrada dir que ara és un hostal d'aquests, no sé com se diu en anglès, un hostel o no sé què com se diu, que... un hostel d'aquests que es diu Ítaca, o Ítaca, o sigui que m'agrada molt. Doncs en aquest local, que era un primer pis, vam adaptar-lo i vam estar fent 2 mesos d'obres i ens vam reunir tota una gent, músics i balladors, o gent relacionada amb el cos, per poder doncs, fer un taller d'expressió com nosaltres creiem que havia de ser. I aquí vam començar el novembre del 73. Vau crear l'entitat, diguéssim. Sí, vam crear, ens vam formar en cooperativa. O sigui que això ja també som gent que vivíem en comunitats, vam fer cooperativa, vam ser 13 persones,
d'equip. Aquí hi havia molta gent, hi havia doncs, aquests que he dit, més Mercè Montserrat, Anna de Aro, ui, els he de mirar, eh? Sí? Pot ser això? Sí, però si talla un tren un moment i ho mires i ho dius. No, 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 que no me'n recordo. Bons, importants, la Rosalia Conesa, el Marcel Duc, la Núria Segarra, el Josep Maria Flotats, guitarrista, l'Àfrica Soler, la Toia Duran i el Pep Maulini, a part de Jaume Zanè, Jordi Pujol, tal, tal, tal. El Xesco hi era, evidentment, però el Xesco no es comprometia així tant, no? Era professor. Després, clar, com a professors vam tenir doncs, Joan Serra i Joan Armengol, encara era incipients els comedians, vam tenir Sergi Alabert, vam tenir bueno, molta gent, d'alumnes, doncs, Pep Bous, Manels Barcelós, vull dir, gent que després, bé, va ser, van ser 6 anys d'un lloc creatiu molt relacionat amb el barri i molt relacionat amb el que teníem a prop del barri, que era doncs, l'Institut del Teatre, i també doncs, doncs el Celeste, no? Per dir alguna cosa. Cada nit anàvem de Celeste, no? I llavors, tot això va fer que poguéssim oferir, que per mi és molt interessant, que aquí ho diu, algunes coses del SAC, en aquest llibre del Joan ja, com ho faríem, no? Aquestes tècniques així interrelacionades, no? I que donessin un aire d'expressió global ja de lo que eren les expressions, no? En general, no? No una cosa segmentada, sinó bé, era un lloc doncs que la gent hi passava, que la gent hi feia el te, que un lloc d'ebullició en aquells anys, no? 73, penseu que el 74 doncs, va haver-hi l'assassinat del Puig Antic, vull remarcar-ho, que ho vam viure molt intensament. Després, doncs, a nivell polític, doncs, el 77, la campanya de la llibertat d'expressió, que això doncs, ens va unir molt, tancades a l'Institut del Teatre, el SAC hi va ser molt actiu, amb parada a la Rambla, amb en Lluís Llach allà cada dia, i els altres escaquejant-se, eh? Em va saber greu l'Ovidi que s'escaquegés, eh? Però Raimon escaquejant-se, l'altre, el més enllà. La Marina Rossell, que venia a prendre guitarra al SAC, doncs també hi participava, va venir a la tancada. Però vull dir que és important. Aquí, això era la tancada arrel de la torna, de l'obra dels Joglars, la torna, que va ser, doncs, van ser acusats i van ser empresonats. I aquí, doncs, bé, jo hi vaig tenir també un paper amb l'Arnau Vilardebó, era professor del SAC, i altra gent. L'Arnau Vilardebó dels Joglars, eh? Sí, i ara que era un dels tancats, sí. També, bé, jo anava a la presó fent-me passar de nòvia, de dona, no sé com anàvem, això, doncs muntàvem coses d'aquestes per cuidar-nos-en una mica, no? I després, bueno, hi havia altra gent, gent que estudiava a l'Institut del Teatre, però que estava al SAC, Juan Cuspurxurrubé, Ricardo Borràs, hi havia gent molt interessant en tots aquells anys. L'Institut del Teatre també va ser molt important que hi hagués uns anys en l'AINEF del País Basc, que va fer un canvi a l'Institut del Teatre molt important, amb el qual es van fer unes xerrades molt problemàtiques, que eren sobre la dansa, no? Això es va convocar a totes les acadèmies de ballet que hi ha a Barcelona, i tots els professors que venien
doncs eren gent de països de l'est a parlar. I clar, ens van trencar l'esquema de tota la gent que tenia aquestes acadèmies, no? Que era, doncs que els nens no han de fer puntes fins als 13 anys, que tensió amb la columna, bueno, això també ho vaig aprendre més tard, que tensió amb la columna, jo sempre me'n recordo de l'escoltisme, els salts que fèiem jugant a què, com era allò, de saltar sobre el cavall fort, mare de Déu. Bé, doncs aquesta gent es va començar a dir, doncs el cos està format, la columna està formada fins als 23 o 25, més tard m'han dit, no? El que podem arribar a fer d'un cos, i aquí entro en una altra part que m'ha interessat tota la vida, no? Que és, doncs, estudiar a fons el cos, no? L'anatomia, cosa que em van privar el Magisteri de l'Estat espanyol, em va privar de fer una bona estudis d'anatomia, doncs després els he hagut de fer a part. I aquí aquestes xerrades va ser un escàndol tot, totes les acadèmies ja van veure que els xiringuitos se'ls hi tancava, no? Per tant, no n'han fet gaire cas, i aquí és el desastre que tenim encara amb dansa clàssica, que han millorat moltes coses, moltíssimes, han millorat, però que ara els nens fan rítmica o fan coses i que ja no els hi posen aquelles sabates que els hi destrossaven els dits fins més tard. Però no crec que després dels 13 anys. Però bé, això és un altre tema i és un altre camp de la dansa que jo no he tocat, no? Recordo aquí, m'agradaria dir que el Salvador Melo em va dir, a l'Arnau i a mi ens va dir, aneu a fer clàssic, aneu a fer clàssic. 6 mesos, després llenceu-lo, ens va dir, no? Però us donarà amplada i llargada. I ens haguessis vist a l'Arnau Vilar de Boia aixecant la cama allà amunt. Vam anar... No sé on vam anar... Sí. Ai, sí, sí. Sap greu, ara no surt el nom. Sí, sí. Bé, és igual. Si vols tallem i si penses... No, no, ara no surt perquè això no ho tenia. És que avui tossim. No, no és res, només és... Sí. Bueno, el que m'ha agradat és dir... Està tallat, no? Tallo? Ah. Bueno, però després això ho tallarem, no és el que faci el rocín. Vinga, gravant. Rosa Sansa. Bé, una cosa que potser m'he oblidat així cronològic és... clar, nosaltres vam ser, tot i fer magisteri, vam ser els primers alumnes de la primera escola d'estiu de Rosa Sensat. Això és importantíssim. Aquí és un món que s'obre, l'any 65, i nosaltres ja primers dos o tres, potser dos, i el tercer ja fèiem de profes, no? Per això que dèiem del grup de cultura popular i tot això. No? Érem 200 mestres el primer any, 600 el segon i 1.300 el tercer. Vull dir-ho perquè es veiés tots aquests anys la força que va tenir, no? Això de les escoles d'estiu. Aleshores, clar, tot això ja era una altra font, relacions, els grups i tal. Després nosaltres, el 74, jo tinc un problema de càncer i he de reposar, perdono, de ronyó, més tard de càncer, i de ronyó, que es mor ma mare del ronyó, i em fan descansar. I aleshores com anem a Cornudella, amb el Jaume, i lloguem una casa, perquè allà coneixíem una àvia, que era de la Rosalia, que la Rosalia per això és important al sac, l'àvia Raquel. I d'aquí, d'estar en un poble, en un priorat, en una comarca totalment abandonada, com podria ser la comarca dels castells càtars a França, no? Ben abandonada per expressament ja,
perquè era un lloc que també van arribar els càters i tot això. Doncs fem una immersió. Jo ja no trobo la jota, ja s'havia perdut la jota, però en canvi trobem cançons, moltes cançons encara. O sigui que la part aquesta doncs es fa tot un treball de recerca a Cornudella. Bé, això ho lligo amb el que fèiem al SAC. El SAC potser, a part de fer cursets, seminaris, estades, intensius a l'estiu, tot això, hi havia seminaris de coses. I seminaris importants a l'entorn de la cultura popular, doncs era el seminari de cançó, que tota aquesta gent doncs, ja duien un bagatge, tothom ja duia un bagatge, com el Xesco Boix, duia un bagatge seu, el Jaume, el seu bagatge, el Jordi Pujol, tothom duia un bagatge, no? I del grup de folk, no, ja? Doncs tota aquesta gent fan el seminari de cançó i uns altres fem el seminari de dansa catalana. Tot això després va agafar uns altres noms que potser doncs, els teniu més localitzats, que són el sac de cançons i el sac de danses, perquè es van fer unes edicions de casets i de CDs i de llibrets i de cançoners i del que sigui. No? Però al principi doncs, fèiem coses molt, molt simples i molt casolanes doncs perquè circulessin, perquè circulessin. Bé, allà doncs es feia qualsevol cosa, no? I de dansa catalana doncs ens va venir el Salvador Melo. Per la gent que no sapigueu qui és el Salvador Melo, era el director de l'Esbart Verdaguer, que era el Rubí era important, però a Barcelona el que era important era el Verdaguer o l'Esbart Català de Dansaires. I bueno, jo no em toca fer propaganda d'esbarts, però el que sí vull dir del Salvador Melo, que ens va venir a fer classes i vam descobrir un gran mestre. No? En Joan ja l'havia descobert, però jo és allà on te vaig descobrir i anant a assajos de l'Esbart Verdaguer. No? Però ell, a dalt l'escenari, bueno, era una cosa indescriptible d'energia, de força, de transmetre la dansa catalana, que jo no havia vist mai a ningú, no? I aleshores era un personatge, i penso que ens va marcar, sobretot en Joan, i ens va marcar molt pel camí que havíem d'anar. Llavors, el SAC potser no ha quedat clar, però hi havia quatre àrees importants que eren doncs, la plàstica, oral i les dues, musical i corporal. Aquí dintre doncs, hi havia quantitat de coses, no ho sé, mireu, aquí hi ha, jo què sé, estades i cursets i hi ha plàstica, adolescents, nens, fèiem nens, hi havia ple de coses, no? Des de macramé, sons, els cursets, jo què sé. I això com... Qui organitza, o sigui, a on ho feu, amb qui ho feu, qui us donava suport? Ningú. Els alumnes. Això és molt important. Sí, clar, ningú. Aquí érem una cooperativa i ningú. Bé, i no ho sé, tota aquesta... Quina mena de gent venia amb això? De tot, això... Curs de mim, per exemple, mira, el Fujio Ishimaru, un japonès que va venir a fer cursos de mim. Bueno, ja veieu, les cartes eren coses molt d'estar per casa, D'estar per casa, no sé. Quin era aquest? No, bueno, és igual. Les cartes de presentació, res. Aquí té una petita cosa, cursets d'estiu. Home... Llavors els balanços, totes aquestes coses, les tancades, les fèiem a Cornudella, evidentment, i ens tancàvem 3 dies i fèiem, doncs,
el que sigui. L'expressió corporal i corset d'aprofundiment. Matins, tardes i vespres, fèiem coses, bueno, jo... Això, res, cap subvenció ni cap cosa de la nostra butxaca i anar fent. Això en temps de francos, senyors. No hi havia altra possibilitat. I, bueno, m'agrada deixar la llibertat d'expressió aquí. Això m'ho s'ha de ser. Sí, això es fa. Aleshores, bé, vull dir-vos que van ser 6 anys, sobretot 4 anys, que van ser de molta efervescència, de moltes coses, de molt lligar amb associacions de veïns i coses, i que nosaltres volíem que tothom trobés el seu lloc per poder expressar-se, que era una cosa que en aquell temps doncs, teníem vetat, expressar-nos. Per tant, des de gent molt gran fins a nens, hi havia de tot. No? Es van coure molts projectes, els del sac de dansa, ja suposo que ja fareu una altra entrevista per això concret. Els del sac de dansa, doncs, vam anar fent, doncs, passejant-se per tot, buidar llibres, passejant-se per totes les festes majors que quedaven vives a Catalunya, anar buscant les danses vives que quedaven, etcètera. Els de cançons van anar a buscar, potser el més important que es va fer, 100 cançons a Beget. Jo me'n recordo perquè Beget no tenia televisió, per tant la gent anava a l'hostal a cantar el diumenge a la tarda. Doncs es van recollir quantitat de coses d'aquestes. Doncs Beget, Cabrianes, Vilafranca, jo què sé, molts llocs. Cornudella, evidentment, bueno, molts llocs. I nosaltres també, jo de dansa, doncs recordo Sant Feliu de Pallerol, Sant no sé què, anàvem i buscàvem el que quedava. Aleshores, tot això es anava fent un arxiu, que el sac de danses té, i el seminari de cançó també tenia. I després no, em sembla que ho guarda algú, però... I després així, aquí, aquesta gent van fer 2 camins. Els de cançó, uns que volien fer espectacle i els altres escoles. No? Tots treballàvem amb escoles, això cal dir-ho, aquest equip del SAC, tothom treballava amb escoles. Tots eren mestres, digues. Sí, o treballàvem d'alguna escola fent el que sigui, d'especialista o el que sigui. Aleshores, llavors, després d'això... no sé què passa. Ah, sí. Jo, per exemple, concretament, ja em separo una mica del sac de danses, perquè hi havia en Joan, hi havia la Maria Josep Serra, sa germana, i hi havia molta gent, la Núria Fradera, hi havia gent que podia fer molt bona feina, i jo ja me n'aparto perquè jo tenia sempre al costat d'en Joan, doncs et sents una mica petitó, no? Jo tenia ja la falera del Mediterrani, i això, no? I aleshores, jo, paral·lelament a això, anava fent cursos de coses, no? I el 77, precisament, vaig ser la primera vegada que vaig anar a Grècia, amb un curs, i allà és on em vaig quedar enlluernada, perquè l'escassetat que teníem a Catalunya de que no es ballava, enlloc no es ballava, que anàvem a les discoteques a ballar, no? A Grècia, doncs, clar, se t'obre un món, un cercle, la força del cercle, que aquí a Catalunya doncs, la dansa és de parella, no? I en canvi allà és la força del cercle, no? Aquesta col·lectivitat, respectant cada individualitat que hi ha dintre, no? Bé, és... Bé. Total, que l'estiu hi vaig tornar el 77, això. On vas anar la primera vegada? Primera vegada vaig anar, bueno, les primeres vegades vaig anar amb uns cursos a Atenes, molt, molt,
molt poc interessants, molt dirigits a turistes, i clar, molt poca cosa va valdre la pena. Però entre ells hi havia un professor de Pontos, de la gent que vivia al Mar Negre, no? I per tant, doncs, aquesta gent que va tingué de fer el canvi de població el 1922, doncs no tenen res, només tenen les seves danses, les seves cançons, i els hi van donar uns pobles per habitar. Però clar, clar, és, t'ho donen tot. Era l'únic que no era fictici allà, no? Era una persona que duia tot el seu bagatge a sobre, la motxilla, no? I aleshores, doncs, va, esclar, fer classe amb aquest, que a la tarda ens duia a la seva associació, quan sortíem, i després a la nit anàvem a la taverna, no?, de Pontos. Bueno, i després una festa que vam anar a la illa de Poros, que érem 5.000 Pontos allà ballant, no? Bueno, són coses que no s'obliden mai més, no? I llavors a l'estiu hi vaig tornar per turisme, no?, per anar coneixent més coses, i vaig anar a les illes i tot això. Aquí va començar el meu camí cap a aquest segon país, que és també el meu país, Grècia, que ja en parlarem més endavant. Bé, aleshores, amb la Núria Fradera, després de tot això fort que havíem viscut, muntem el sac ambulant. El sac s'acaba. Hi ha gent que diu que el sac s'acaba, la Rosalia diu que s'acaba per que mor d'èxit el sac. Altres, doncs, teníem altres projectes, com era ocupar gallecs, no? Per exemple, en Jaume i jo vam anar a ocupar gallecs, les masies de gallecs, que volíem fer un belvitge allà. Aleshores teníem altres projectes, i molts érem de fora de Barcelona, o sigui que el fet de viure a Barcelona, doncs ja s'havia mort en Franco i ja tot això, bueno, era una mica tornar als pobles, era el que calia, no? Aquí és quan sorgeix, ja a partir del 77, tots els ajuntaments democràtics, i llavors aquí, em sembla que és el 77-78, Mataró, ja comencem a revifar la festa de Mataró, no? Des de Bogat, això no, el 79, eh? El 79, doncs mira, però bueno, ja el 78 i 77 ja es comença... Ara hi havia la democràcia, però... Ja es comença a bellugar tota la cosa de cultura popular que bueno, que després es van poder fer a partir del 79, aquestes ja amb ajuts i amb participació dels ajuntaments. Però vull dir que ja es va treballar d'una altra manera, no? Jo com a sac ambulant, ja, sac ambulant, com que no teníem local, doncs ja anàvem pels pobles, no? I bé, el sac ambulant tenia dos vessants, que llavors ens aniríem a altres coses, no? Qui era inicialment? Núria Fradera i jo. La Núria Fradera, qui és? La Núria Fradera. Núria Fradera és una persona... una gran tècnica d'Ajuntament de Barcelona després, però abans doncs era una persona que li interessava les coses populars i per tant va venir al SAC a treballar i amb el SAC de danses i el seminari de danses, no? Bé, aleshores aquí fem ell i jo aquest sac ambulant i després intentem fer una xarxa. Aquesta xarxa s'arriba a fer amb 25 grups que ballaran per tot Catalunya i també grups a Mallorca. I aleshores té dues vessants. La de danses del Mediterrani, en principi, i Balcans. Primer en dèiem danses d'arreu, sense dir d'arreu del món, perquè això no és cert, d'arreu, i després la vessant de balls d'embalat. Això va junt amb el 79, que hi ha la Copla Cotofluix,
que s'inicia la Copa Cotofluix amb gent diversa que es troben, i no em facis dir com va sorgir la... perquè no me'n recordo, però que per Esplugues i alguna cosa té a veure el Marcel Caselles i tot això, i llavors doncs, ja hi havia el Pau Riols de Vilanova, tota aquesta gent, i es fa la Copa Cotofluix. Això més tard... Amb la intenció de... No, diguem-ho, de recuperar una mica, doncs... Tu sabràs més tu que jo, això no m'ho facis explicar. No. Bueno, amb la intenció d'apropar, de fer ball, d'apropar no només una copla que toqui sardanes, sinó una copla que pugui fer doncs, un ball vermut, un ball de doncs, concert, etcètera, pugui fer diferents coses en una festa major. Després d'aquí surt la Galana, l'any 80 surt la Galana, ja, I amb això, és un camí paral·lel, els balls d'embalat, que no n'hem dit mai balls de saló, sinó balls d'embalat, primer perquè jo sóc del Maresme i reivindico els embalats, i suposo que la gent de Vilanova també els reivindica, els embalats, doncs la gent que som de mar, vull dir perquè després vindrà tot això, i tot això, els balls de saló, que ja és una altra història. Bé, llavors comencem el sac volant, i aquí, doncs, mira, Vall Xatonada de Carnaval, a Vilanova i la Geltrú. Bé, doncs ens passegem pels pobles, tenim grups a diferents pobles, ja us he dit, a 25 grups amb diferents pobles, que són el Vallès, el Garraf, el Penedès, Mallorca, Girona, Osona, Maresme, els dos Vallesos, ja ho he dit, ja està, una cosa així. I arribem a ser 600 persones que ballem cada setmana en algun lloc d'aquests. Això van ser, o sigui, fer grups amb volants, per dir-ho, però llavors els que érem monitors ens traslladàvem en aquests grups a fer-hi doncs, això, i anàvem formant doncs, un equip de monitors o de professors o d'animadors, animadors en dèiem. Trobada d'animadors, el 80, etc. Es va fent feina d'aquest tipus. Fèiem un butlletí... Aquests eren els que fèieu, els balls d'embalat, exactament? No, balls d'embalat i danses. Llavors, de balls d'embalat, per dir-te alguna cosa, per exemple, al Maresme hi ha 30 pobles, doncs jo he fet 18 pobles del Maresme, del Vallès Oriental, és que un dia els vaig comptar, n'he fet 13 de pobles, i d'Osona n'he fet 9, per exemple. No? Però algun, per exemple, Tona, fins fa ben bé poc, o sigui que jo he anat 28 anys dues vegades per any a Tona a fer balls d'embalat, no? Curset de balls d'embalat, per dir-ho d'alguna manera, no? Bé, això el sac emulant neix el 78 i el tancarem aquest any, consideréssim, aquest any, ara després de l'entrevista el podem tancar. No, ho dic perquè el sac de danses també ho han tancat ara i penso que és un bon moment per tancar plegats. Sí, mentrestant, o sigui, per un costat el sac emulant i per l'altre costat el sac de danses que... Va fent... Que era... El sac de danses ja és una cosa més dirigida a l'escola, i com es havia de ballar a l'escola, què és el que es havia de fer, i tal, programacions i tal. I això el llibre d'en Joan Serra ho explica fantàsticament. Dansa catalana, bàsicament. Llavors aquí tenen una sèrie de materials, no?, que... Això també ho vull dir. Que, doncs, com s'ha treballat a les escoles, no? I d'aquí han sortit totes aquestes coses actuals, que són el dansa ara, o fem dansa, no? Que és aquestes coses que es fan a cada poble. A Mataró també ho fem. Ho va començar el Joan i ara ho continuen.
el Fem Dansa, Fem a Mataró, i que és, per tant, que es treballa amb mestres, aquests mestres traspassen la dansa, les danses que els han ensenyat els seus alumnes, generalment de primer o de segon, i després ballen 800 nens en una plaça, no? O que sí, és una meravella de veure això, eh? Vull dir que bé, no ha quedat term l'escola, perquè, clar, l'altra cosa que voldria dir, que juntament amb l'inici del Sac Ambulant, esclar, jo començo a la Universitat de Vic, formació de mestres. Ja fèiem formació de mestres amb l'ICE, amb... etc. Amb l'ICE, amb la UIP de Mallorca, jo ja anava molt a fer uns cursos de... dintre els cursos de cultura popular que feia el Biel Majoral a Mallorca, doncs jo hi anava a ensenyar la jota. Clar, era una mica rar que una persona del Principat se'n vagi a Mallorca a ensenyar la jota, no? Com va anar tot això? Jo vaig conèixer el Biel, el vam conèixer l'any 72 a Menorca. Biel Majoral, tirant-nos avellanes a Menorca, vaja, tirant-nos avellanes per Sant Joan, i es van reconèixer, no? Jaume Arnella i el Biel Majoral. I bé, aquí comença la relació nostra directament amb en Biel, i aleshores dona la casualitat que els senyors que li ensenyaven a... ell cantava amb una gent gran, de Sineu i de Llubí, i és qui eren els seus profes de cant, no? Anava a cantar amb ells de tant en tant, i clar, i començo a anar jo, i d'aquí trec els meus professors de jota, no? Clar, és fantàstic, vull dir, després, clar, aquí ja no quedava jota, no? Anava a dir, perquè tu abans has dit que el priorat ja l'havies trobat jota. Però era més tard, era el 75, eh? I devia ser, ai, 74, 75. Doncs això devia ser paral·lel, això del Mallorca. Sí, clar, jota la trobes a Mallorca. A Mallorca me la trobo. Aleshores, clar, el fet de que el Biel Caragol fos el que ballava i el tio Gori que tocava, que no vull oblidar-lo, perquè per mi la jota que vaig ballar amb ell, ell amb els dos bastons, que es va aixecar d'una revolada i ell caminava amb dos bastons, i va ballar una jota sense ballar-la, és el més bonic que he après, no?, d'un mestre meu. Bé, llavors, tornem-hi. A Mallorca va ser un món, es va obrir un món allà. Bueno, d'aquí, que jo tinc casa a Mallorca, me l'he volgut vendre mil vegades, tothom em diu, què fas, no te la venguis, bueno, etc. Vull dir que encara hi he estat matriculada amb el temps. I bé, també és la Grècia petita, Mallorca, no, per mi. És la Grècia petita. Bé, en fi, no he deixat d'anar-hi, no he deixat de veure el que s'hi fa, el que fan els grups, que clar, tots són grups folclòrics. He intentat, doncs, Bunyola, que és el meu poble que resideixo quan vaig allà, doncs que el grup de Bunyola tingués també uns criteris que no fos, que fossin més coherents. Per sort, doncs, hi hem estat d'acord a fer-ho així i n'estic contenta. Però llavors el Biel, des de la universitat, feia unes classes de cultura popular fantàstiques, que anaven, o sigui, no eren obligatòries, i anaven 400 alumnes, la que més, 400 alumnes. Perquè us puc dir que jo vaig tenir 400 alumnes ballant jota. Per sort, va ser l'última vegada, perquè em vaig quedar coixa total ja per tota la vida, em sembla. Aleshores, per sort, hi va venir la Salut Clapés i m'hi va ajudar, perquè impossible. La primera sessió que vaig fer ja en tenia 85. O sigui, imagineu-vos que de cultura popular doncs hi anessin gent que una classe optativa i que després aquesta classe l'han treta i l'han arraconada i tal.
un lleig de tants que han fet en el Biel. Bé, impressionant, no? Llavors, és clar, el Biel, qui volia que ensenyés la jota? Pues, volia que ensenyés la jota com jo l'havia après al Pla de Mallorca. Cal dir també que es balla la jota al Pla o a la muntanya, diferent, eh? I això algú riuria, doncs és cert. I es balla en parella, no com ara que ja ballem amb cercles i coses desdibuixades, eh? O sigui que en parella. I es balla diferent, el Pla molt més planet, la muntanya més saltat, etc. Bé, aquesta és la història de Mallorca, que és molt forta, i d'aquí surt, que amb el sac en volant, que va tot lligat, van fer uns cursos internacionals dels Països Catalans. El primer curs va ser a Barcelona i ens van deixar el Tinell per fer-lo. O sigui que va ser molt bonic. Quin any, això? El 78. L'estiu del 78. O sigui, nosaltres ens formem a l'octubre. I qui us el va deixar, el Tinell? Perdó, m'equivoco, el 79. El 79. O sigui, que nosaltres ens creem l'octubre del 78 i el 79 ens deixen el Tinell per fer-ho a dins. I no sé, teníem no sé quants alumnes, moltíssims alumnes, 70 alumnes o així, de diferents llocs, de França, de tot arreu, gent d'aquí, i això. I va ser el primer d'això. En aquí encara... Us vam posar un curs de danses dels Països Catalans. Sí. Això per mi és el més important de què hem fet el Sac en Volant, per dir. Aleshores, van venir aquests iaios de Mallorca, ja us explicaré l'anècdota, que això és el que m'agrada explicar. Després van venir el dolçainer Blasco, que ara se li ha fet a Caramella, se li ha fet una entrevista. Joan Blasco. Joan Blasco. Va venir el grup Alimara de València. Ja me'n recordo els noms. Grup Alimara. I després els de Mallorca, i després d'aquí, pues, el Sac de Danses, no? En Joan, no sé qui més va fer classe, la Maria Josep, i algú més devia fer classe. El Sac de Danses era el Joan Serra, la Maria Josep. La Maria Josep, la Maria Fredera, uf, noi, la Vidal, hi havia gent, no sé, passava més tard gent d'algú de Sant Esteve, la Mercè Bosch, hi havia, hi havia les de Molins de Rei, la Cèfarús i la Carme Bernaus, hi havia... hi havia més gent, no sé. Clar, jo també hi era, al principi, no? Però va. Bé, bé, ja sortirà. Bé, el Tinell. El Tinell. Doncs el Tinell, fem un curs d'una setmana, eh? Això era un curs d'una setmana, de 8 dies, i en aquesta setmana, doncs, ballem els tres països dels Països Catalans, els tres racons, i amb música en directe. O sigui, que el primer any va ser la Copa Club Fluix, que tocava al Principat, els músics de Mallorca ja es duien els seus, i els de València, el Blasco. I bé, i llavors fèiem una excursió, això era sagrat, no?, una excursió, com es fa tot un curset d'una setmana, i vam anar... els pescadors de l'Escala ens van tocar en una platja, en un vaixell, el Cotofús tocava dintre el vaixell, vam anar fins a una platja deserta, vam d'això... Bueno, una de les activitats que es fa és al mig d'una setmana sempre es fa una excursió, perquè per una mica d'això. I una sardinada i aquestes coses que fem. Bé, va tenir un ressò... Quina mena de públic? O sigui, estranger. I era bàsicament estranger? Bàsicament estranger. I gent d'aquí. Gent d'aquí que ara he retrobat fa poc, també. En Vila de Sabadell, que és el pare d'una música que fa l'Esborell. Bueno, és increïble, no? Això ho vas trobant, la gent, no? La seva filla toca el violí. Bé...
Té que sembrar una mica això. Eh? És sembrar. Home, no? El primer és fer conèixer fora una sèrie de coses. Que hi havia gent d'aquí, clar, també n'hi havia. Però que, clar, es comprometessin una setmana, doncs també era més difícil. Era de l'1 al 8 de juliol, això. O sigui que després totes aquestes coses que heu fet, ho vam començar nosaltres. Bé, el segon any ho vam fer a Mallorca. I després, l'excursió per mi l'he de remarcar perquè va ser una cosa increïble. Bé, ho havíem de fer a la llotja, després es va acabar fent a Sa Misericòrdia, que, bueno, però ens en vam sortir. Allò que quan arribes a la illa no és res com tu esperaves, però bé, ho vam resoldre. I amb el Fàbrega, amb amor, tot se soluciona. Aleshores, allà l'excursió, per mi és remarcable, que va ser, vam fer tot el camí d'una rondalla, explicada pel Vial Majoral, tot el camí d'una rondalla amb l'autocar vam fer i ens vam anar parant en els llocs d'una rondalla. Bé. Quina rondalla? No me'n recordo. No, no, la vaig trobar, fa poc, però no me'n recordo. La vaig trobar, la vaig trobar. Bé, en fi. Després, el tercer any es havia de fer a València i per tant es havia de fer un Miquelet de València. Teníem tot organitzat i aquí, per un accident molt greu i personal, es va anul·lar. O sigui que la Mai Andreu, amb el Marcel Casellas, van anar a escalar a Montserrat i van tenir un accident i la Mai va quedar en estat de coma. I després amb unes seqüeles molt fortes després. Bé, era un mes abans d'això i la Mai era una de l'equip que organitzava aquest curset amb el que això vam decidir anul·lar aquest curs. Bé, van ser aquests tres passejades. Després bueno, va ser un catacrac això i vam reposar un temps de fer coses més, així, més grosses. Bé, tot això ja em sembla que del sac ambulant, que dura fins ara, hem anat fent moltes coses. Sobretot a les festes principals, que són els 10 anys del sac, els 15 anys, els 20 anys, que aquí sí que vam tenir ajuda de la Generalitat. Els primers 10 anys de la Diputació de Barcelona, i aquestes festes sempre han durat 3 o 4 dies, o altres han durat una vegada al mes, etc. Els 25 anys també vam ballar, jo tenia el cap que volia ballar Santes Creus, i ho vam lograr, en la, com es diu allò? El refectori. El refectori de Santes Creus, i vam poder ballar allà, fent una cosa molt especial, que era reunir un dels nostres músics diferents, no? Vam reunir un músic de Catalunya, un de València, els del País Basc, vam reunir... I llavors els quatre músics que sempre tocaven eren un de grec, un de curt, un de búlgar i l'Isabel d'Axac de França. O sigui que... aquí sempre fent aquestes interrelacions que considerem molt importants. Com? Vale. Vale, ja estem gravant, Doncs som-hi, ja ho empalmaré. A veure, jo el que... Així més la meva feina, no? Voldria, clar, jo he estat... les dues feines últimes així, escolars, no diria que he estat 9 anys a la Roda de Terrassa, no voldria oblidar-me'n, o sigui, a partir del 71, i d'aquí em van, per culpa d'algú de Terrassa, que coneixia com jo treballava, em van fer anar a la Universitat de Vic. En aquí és on ens entrem, jo primer i després el Joan a Bellaterra,
formador de formadors, a mestres, no? Mestres. Això és important perquè penso que a part de nosaltres fer el que creiem que havíem de fer i que féssim coses a les escoles, que arribàvem a anar a moltes escoles a la vegada i fèiem tal, que ens havíem negat sempre de fer, de ser especialistes a parvulari, i per tant a parvulari els hi fèiem unes sessions als mestres ja perquè ho fessin ells mateixos a parvulari, no? Però que després en Joan va fer una cosa molt interessant a Escola Bressol, també va experimentar Escoles Bressol. Nosaltres només fèiem d'especialista a les EGBs, no? O sigui que quan el nen ja pot acceptar algú que ve de fora, més i tal i qual. Aleshores, clar, aquí ve la nostra influència, que no la vull deixar de dir, quina influència tenim a l'hora de treballar, tot això, que és, a part de fer dansa, la globalitat de la dansa, doncs que tant fèiem dansa contemporània com ell va preparar un espectacle amb el Serge Alabert quan eren, doncs, quan eren pel SAC i així, amb la Matilde Muñiz també, que després va estar a Comediants, tot això, doncs no vull oblidar-me de que nosaltres aquí, a partir de l'Institut del Teatre que he dit, en l'Ainez, i després de tota aquesta gent que venia de l'Est i de tot això, van venir els primers espectacles de la Pina Bausch a Barcelona. O sigui que aleshores aquí tenim un mirall, ens emmirallem tant el Joan com jo amb la Pina Bausch, no? Aleshores, pobres alumnes nostres de Vic o d'on sigui, que van tinguer d'empapar-se molt de Pina Bausch, eh? O sigui que fèiem molta improvisació, perquè ens tocava fer de tot. O sigui, jo a Vic vaig entrar, tenia en Joan Anguera com a actor, que era el que portava el tronc, i jo tenia de fer les didàctiques de tot això. Com aplicar-ho? Aleshores, després, ell em va abandonar de seguida i em vaig quedar jo sola fent, clar, fent de tot. Màscares, mim, teatre, improvisació, dansa, psicomotricitat, etc. O sigui que érem un tot terreny, entens? Que bé, no, feina teníem, no? Però que és el que d'això. Això vull remarcar que era la base de la meva feina, no? Que era formació de formadors, per tant, gent que després serien mestres, i que per mi això és molt important. Vol dir que l'escola, després, què queda a l'escola de tot això, és el que potser hem vist, no hem vist, o amb el fem d'ara o el dansa ara, hem pogut anar veient que algunes coses també queden. Perquè això és important. I l'altra cosa que volia dir, que jo he acabat sent docent, però amb immigració i de llengua, però en Joan no va deixar mai l'escola. I això és la cosa més important de treballar amb nens que hauríem d'haver fet tots, perquè no pots deslligar totalment d'això. Bé, ens anem llavors amb el Ball d'en Balat, la Galana o Ball d'en Balat, no? Clar, nosaltres ja, com a SAC, on passàvem també vespres? A la Paloma de Barcelona, no? Era el nostre lloc de veure gent gran ballar i gent que en sabia molt. I vèiem que cada parella era una escola de ball. O sigui, no eren clonats, no eren robots, no comptava ningú. Cada mestre tenia el seu llibret. Era una escola diferent. Allà vam conèixer la Pepi i en Ferran, que era una parella de ball, absolutament de ball, que es trobaven allà, i després, doncs els van fer venir en el SAC, me'n recordo encara, i no sabien ensenyar. No sabien ensenyar, clar, jo intentava ensenyar i tal. Bé, em dèieu com jo havia après a ballar. Bé, mira, mirant molt a la Paloma, i després vaig començar a anar a molts llocs a ballar, no? Me'n recordo que
vaig anar a Vilafranca a veure com, no me'n recordaré el nom tampoc, un senyor com ballava encara la masurca, perquè la masurca ja no la ballàvem. He anat, m'he fet un tip d'anar al Pirineu a ballar a tots els pobles, vull remarcar a prop de la Seu d'Urgell, per exemple, Esnurri, Civis, etc, etc. M'he fet un tip d'anar a festes majors d'aquestes de pobles molt petits, que hi va un acordeonista, etc. Aquí trauríem Arsègal, trauríem més coses, no? Però això ja va venir després. I encara, doncs, un acordió i un plat i un bombo, no? I un tio que toca el saxo, i es ballava. I es ballava molt, i molt bé. I baixava el pastor, que estava allà, i et deia, ai, nena, si tinguessin els llums ara. I així vaig aprendre a ballar. Vaig aprendre a ballar coses que a la gent li costa tant ballar, que és ballar un vals a l'esquerra, doncs el pastor del pla de no sé què, sobre Civis, ballava fantàstic això. Bueno, de cada un anaves traient una coseta o l'altra. I aquí és el nostre plantejament, doncs no és ensenyar variacions, sinó el nostre plantejament és ensenyar a ballar primer. Què és ballar? Doncs és comunicar amb la parella. Per tant, aferrats, que diuen a Mallorca, aferrats, aferrats, aferrats. Qui no vagi aferrat, doncs ja són balles de salon, eh? Aferrat, aferrat. I on va l'home, va la dona, és una comunió. Les dones, paciència. I els homes, que tothom pot ballar. Tothom pot ballar. Si hi ha homes joiers, si hi ha homes que fan aquests gols fantàstics, és precisió, doncs tothom pot ballar amb una rajola. I llavors, doncs, anar convencent això, anar convencent sobretot, perquè és un país que no, els homes no ballen, som un país desgraciat, ens hi ha fet, això és una cultura nociva que tenim, que és, això és cosa de nenes, quan era jove, no ballis, això és cosa de nenes, li deien a un nen, no? I aquí estem. En canvi, vas a Grècia, qui ballen són els homes, eh? Potser les dones estan tancades a casa fent el dinar, però els homes ballen. Llavors, vol dir que hi ha una dita a Grècia que diu no et fiïs d'aquest que no sap ballar. Tant de bo la tinguéssim aquí, no? Bé, i llavors doncs, hem après tot això, i amb la Galana vam anar construint tots aquests pobles. Penseu que en un estiu amb la Galana feia, en 2 mesos feia 33 balls o més, vol dir que eren dia sí, dia no, moltes coses, i vam fer uns quants anys doncs, de recuperar, i aquí ho vull dir-ho clarament, recuperar el ball de parella. I penso que es va fer bé, que després surten altres modes i t'ho torna a trencar, aquesta... Però, per exemple, doncs, jo encara vaig a llocs que encara en cau la bava, veient gent que ha pres amb nosaltres i que ballen d'una manera elegant, fluida, sense comptar, i que no necessiten seguir rei sempre, no? Seguir rei. Com a la plaça del rei, no? Bé, en fi, aleshores, doncs, tot això és una manera nostra, més nostra, de criteris que tenim, que hem anat polint, hem anat treballant, i d'aquí potser arribem als anys 90, no? Que, bueno, jo continuo paral·lel a les meves formacions de psicomotricitat, d'anatomia per al moviment, que és una cosa que és fantàstica, de seitai, que és coses que jo he fet a la meva vida per formar-me i que coincideixen en aquest intentar fluir, que el cos flueixi,
Potser ara ja em comença a fluir, eh? Estic més tranquil·la ja des de que hem començat. I que doncs tenia en compte molt el cos per poder expressar, si no estem fluïts, si el cos no circula l'energia, no, mai podrem, estem tensos, estem tensions parcials excessives, que això seria el seitai, no facilitem que el cos pugui... Bé, amb tot això al cap, arribem als anys 90 i penso que aquí es fa un treball més en sèrio, més en sèrio, però que el resultat encara s'ha de veure prou. Neix el Tradicionarius, per tant és un espai per fer-hi cursets i també per fer-hi per poder-hi ballar i fer concerts i tot això. Ens equiparem una mica a tota la moguda que hi havia a França en aquells anys. Jo anava molt a França, he fet molts cursets a França, de països catalans, i a Itàlia, i a Suïssa, i aleshores, això vull dir-ho també, i vull anomenar la gent que m'hi ha acompanyat, perquè ja alguns no hi són, que, per tant, hi anàvem un del País Valencià i jo, i llavors jo feia Mallorca i Principat, o bé hi anava un de Mallorca, i llavors jo feia Principat i País Valencià a l'hora d'ensenyar les danses, i per tant m'hi han acompanyat en Felip Mar de Mallorca, que va morir el 92, m'hi ha acompanyat la Pilar Iturralde de Castelló, que va morir el 95, i encara m'hi ha acompanyat fins a que vam parar de fer-ho, això, em sembla, el 2005, em sembla, d'anar a fer països catalans, a fer país a fora, en Josep Vidal de Castelló, que és ell que m'ha recordat tots els llocs que hem arribat a anar. Bé, aleshores aquí comencen diverses coses, no? Comença Tradicionarius, comencen coses al Sègol, comencen després Fescats, a Llívia, Dansàneus, és per mi l'aula de dansa, i comença totes unes coses que, si no directament jo no hi he estat implicada, hi he fet alguna, hi he participat, fent alguna classe, fent algun curs, fent etc. Per mi això és, bueno, és un moment important, perquè el Tradicionarius es va improvisar, el ball folk aquest que es balla, i es va copiar de França, i es va copiar molt malament. I això no en som responsables nosaltres, però altra gent sí, gent que vol córrer, gent que vol fer diner fàcil i que no, doncs, no ho ha cuidat prou. Aleshores, aquí doncs, tenim uns llocs, es balla folky, i que es balla... Com es balla? Ho dic en paraules de la gent de Toulouse, que venien, gent que va venir a tocar per l'empimpam folk, Pierre Corbefem, que és un dels grans mestres que he tenit, Pierre Corbefem, molts anys director del Conservatori Occità de Tolosa, i clar, un dia veu el ball el tradicional i es diu: la gent no balla, la gent bota, la gent salta. Bé, si algú mai pot fer encara amb aquest senyor, doncs, ballar les masurques i els escotits, se n'adonarà que el que ballem aquí no té res a veure amb el que es balla a Gascunya. Bé, això ha sigut també, doncs, pel nostre cantó, anar fent, anar-ho explicant, tota una sèrie de dobles camins que existeixen aquí a Catalunya i que
i que sap greu perquè, per exemple, en la trobada que es va fer a Arsèguel, per mi tan important, de balladors i músics, on es va decidir una sèrie de coses importants, que era com fèiem el ball de plaça, doncs no hi havia la gent que està a la plaça del Rei, no hi havia la gent que hi havia de ser. I érem els altres que no fem places, era gent que donem cursos però que potser no fem places. Llavors, per iniciativa això de molta gent, doncs es van fer aquestes trobades, Marcel Caselles, sobretot, Joan Serra, i vam estar discutint com havia de ser un ball a la plaça a casa nostra. Aleshores... a veure, m'he oblidat una cosa. Bueno, si us hagués d'explicar vivències, que no hi ha temps de tot, però vivències amb els de Mallorca és una cosa impressionant. Bueno, jo he rigut molt a la vida sempre, he tingut sort que he tingut al costat algú que em fa riure molt, i després és que ric molt amb aquests amics, no? Amics i músics i el que sigui, Vial Majoral, el Pau Riols de... Bueno, és una cosa treballant amb ells, no? I això. I quan vam venir aquí a Barcelona, la primera vegada que sortien de Mallorca, tots aquests avis que parlem, iaios, doncs, clar, era això dels Països Catalans, del Tinell. I bé, els vam allotjar en un hotel l'anar-los a buscar per venir a ballar al Tinell, veig que agafen una maleta enorme i així, i dic, no, podeu deixar la roba i les coses aquí perquè, no, és que anem i després torneu aquí. I... No m'ho fotran pas aquests els catalans, no m'ho fotran pas. Bueno, no sé, no m'ho fotran pas, arribem al Tinell i quan se situen allà amb la ximbomba, l'altra, la més enllà, obren a la mitja part, obren la maleta i hi havia un pa de 3 quilos, una sobrassada d'aquelles, però no una sobrassada, no, com es diu, aquelles de budell gros, no? I res, no m'ho fotran pas aquests de Catalunya, aquests de... El Principat, bueno, és això. Bé, continuem. On estàvem? Ah, sí. Això. Jo, per mi, és una de les coses més importants que he dit que no hi havia la gent que fa ball a la plaça, perquè allà es van decidir unes coses. I com a coses que es van decidir, després de veure la realitat de les places a casa nostra, doncs es van decidir que, bueno, que havíem de fer coses de gènere, però arrel d'aquí. Ja no parlem de València, no parlem de Mallorca, arrel d'aquí. I aleshores es van decidir els 5 gèneres, que ara no sé ni quins són ja, però sí. El ball pla, la sardana, el contrapàs, la jota i la rombeta. Em sembla que la rombeta no hi era al principi, que es va decidir com les bolongeres o no sé què, no? Una cosa així. Però bueno, i amb això vam començar a treballar tota una sèrie de gent, tant els músics com els balladors, per anar fent via amb això i que anés... no sé, no, xupant, la gent anés xupant aquests gèneres més nostres, no? I aleshores, per mi això va ser, perquè, perdoneu-me, els balladors, sense músics, no fem res, no podem ballar ni podem fer res. O sigui, és tan important treballar amb músics que no sé, que per mi aquesta trobada la recordo, també recordo que hi havia el Josep Vidal del País Valencià,
No sé qui hi havia més, però hi havia més músics que no me'n recordo. Això va ser Arsègal, eh? Arsègal, sí. Mitjans anys 90. Sí. També, al mateix temps, ve una cosa que ens sacseja, que és el curs de mestratge de l'aula de dansa, De l'aula de dansa. I aleshores, aquí, en el curs de mestratge, doncs, per exemple, la conferència inicial la va fer en Delfí Colomer, una persona important, em sembla que era... Estava a Bulgària en aquest temps, o no s'entestava, de cònsol o d'ambaixador, però germà d'una persona que balla, molt interessat per la dansa, i ens fa un... i ens planteja el llenguatge de la dansa, quin ha de ser. O sigui que tot això, al mateix temps, es va coent al mateix temps, no? El llenguatge de la dansa. Nosaltres, el Joan i jo, ja intentàvem que a les escoles de magisteri no es parlés de dinàmica, d'expressió corporal, de no sé què, quants noms se li deia, i que es parlés de llenguatge del cos, no? O sigui, vam anar instaurant això, el llenguatge del cos. Ell ens parla del llenguatge de dansa en aquí i ens diu unes coses importants, no? Que ens fa reflexionar sobre el moviment, l'energia, l'espai, el ritme, etc. No? El temps, el ritme, l'espai. I això ja ho teníem en compte, però de la manera que ho diu ell, no. Un llenguatge per dir què. I aquí és on ens plantegem. Què volem dir? Què volem dir? Què volem? Enteneu? A veure, la idea important que jo tinc al cap tota la vida és que vull dir coses. Però, clar, jo no sóc del món de l'espectacle. O sigui, en Joan sí, jo no. Ell no ho entenia, però jo sí que ho entenc. Però jo he fet transmissió, transmetre. Transmetre la cultura a través de la dansa, la cultura d'un país. Es pot transmetre, i d'aquí arribarem a Grècia, no? Com jo transmeto la cultura d'un país que no és el meu? Doncs sí, es pot transmetre. Aleshores, sempre ho havíem tingut en compte, però què volem dir? I en el cas de Catalunya, un país que es va perdre tot, que va quedar la sardana com a testimoni, i a sobre la sardana curta, que les cantàvem, i després resulta que s'inventen la llarga, i després ara ja no sé el que ballem a la sardana, no? Curta, llarga, entremitja, no sé què, tal. Bé, crec que falta que ens posem més d'acord en moltes coses, Però bueno, aquests ens van posar d'acord. I això és importantíssim per mi. Farem això a partir d'ara. I anar que aquestes danses vagin entrant. Després, què ha passat? Que en el camí de què es balla això, també es va deteriorant. Ja ho sabem. Perquè en una plaça, algú mira el que està al costat, que potser és el pitjor ballador d'aquella plaça. I no mira... Esclar, després hi ha el criteri de cadascú. Què és el bon ballador? Que s'exhibeix? O el que balla i transmet i traspua i és un meraclis, que diuen a Grècia, no? Té passió per la dansa, aquesta persona que balla, no? Llavors, què és això? Llavors, a qui mires? Llavors, hi ha gent que vol... Això passa amb tot, eh? Gent que vol passos i variacions, i és això que us deia dels balls d'embalat. Els balls d'embalat, el que vam ensenyar és saber ballar, el pas bàsic, saber voltar, que és el més important de ballar, i després els ensenyàvem dos cosetes, no? Que si no sé què, el passet de no sé què, que si... No, és igual. que si un vaivé, que si un passet de costat del pas doble. Coses que fan la gent gran, i que t'ajuden a interpretar la música, que és l'important de ballar, interpretar la música. O que en una sala tu no pots passar,
perquè no pots, i per tant fas uns passets de costat i t'esperes i després passes. Bé, doncs això és l'important d'ensenyar. No una sèrie de variacions que llavors la gent les enllaça totes i compta, i quan tu últimament, no sé quan es va tancar la Paloma, últimament anaves allà i tothom comptava. Quin canvi, no? De la Paloma que jo vaig conèixer a aquesta Paloma que ja hi anaven la gent de Valls de Saló i comptaven. Bé, nosaltres no m'ensenyem mai comptant. Una cosa importantíssima. Els grecs quan van a França els hi fan comptar i quan venen aquí els hi diem que no han de comptar. I llavors hi ha el Vangelis que ens fan el ritme o ens fan el que sigui millor, no? És així. O nosaltres fem sons onomatopeics, no sé, perquè la gent entengui. Després, l'altra cosa important, posem la música d'entrada. Què vol dir aprendre una dansa sense música, amb els passos? Què vol dir això? La gent ha de saber on t'ha d'anar a parar, on t'anirà, on jo li demano que es llenci, que vagi. Per tant, d'entrada, que sentin la música i després els hi mostres un poc, un minut, com va la cosa i després ho ensenyes a poc, si cal o que sigui, no? En moltes danses gregues, com que són de cercle, doncs ja de vegades no cal ni fer els passos abans, si són senzilles, no? Bé, amb les danses catalanes sí que ens hi hem d'entretenir més, amb les jotes i amb el contrapàs no en parlem ja. Bé, jo penso que aquests anys 90 van ser forts, perquè d'aquí es va fer molta feina, molta feina, molta feina, molta feina. I vol dir moltes coses van sortir. Més tard, arrels, la Clareixera, una cosa pel Maresme que es feia, que ara me n'he recordat. Després, el Fescat a Llívia va sortir el Dansàneu. Les trobades a Arsèguel que nosaltres fèiem, que almenys en vam fer 10 a nivell de Sac Ambulant i Arsèguel, 10 anys seguits, etc. Tot això va fer que féssim molts cursets arreu, molts països catalans a l'estranger. Jo, d'aquí em vaig quedar coixa i vaig dir, anàvem als instituts, a ballar balls d'embalat, danses gregues, instituts del Maresme, per exemple, molts. Anar fent arribar tota aquesta manera d'entendre la jota, tot això. I aleshores penso que... Bé, jo vull dir-te que personalment vaig quedar molt coixa, o sigui que després vaig pagar factura bastant temps, i això que no faig espectacle. això de l'espectacle i no espectacle, no és que jo estigui en contra de l'espectacle, si jo vaig veure un espectacle vull que sigui un espectacle. Això també podríem parlar dels esbarts, qui fan espectacle i qui no ho és, però no m'hi ficaré en aquest, perquè no és el meu tema, però jo estic per l'evolució de la dansa, estic per l'evolució que els músics, l'evolució que fan també, però que hem de respectar una sèrie de coses, no? I tenir un rigor que aquí de vegades es perd. I jo penso doncs, que a Grècia el del rigor ho mantenen molt més i per això estic molt més enamorada en aquest sentit de com jo ensenyo les danses o com traspasso Grècia, perquè sóc més fidel, em sento més segura a l'hora d'ensenyar aquestes danses perquè són danses tradicionals. Penseu que Grècia té 3.000 danses catalogades, vol dir que és un camí que no s'acaba mai i que és molt difícil, no? I aquí amb 5 gèneres hem d'anar fent i que la gent se'ls faci seus. I això és dur, perquè costa que aquesta gent se'ls faci seus.
Però bé, bueno, Marcel Casellas va batallant, va batallant. I a mi em provoca, i això és el que m'agrada del Marcel Casellas, que em provoca. I em provoca que hi vagi, que m'hi posi, que encara que jo sóc de no ballar gaire a la plaça, no? Però per raó de que no em puc m'aixecar molt, jo. Però bueno, em provoca. I penso que està molt bé. Que ens anem, aquests músics i balladors, ens anem alimentant i ens anem, anem participant de tot el que fem i descobrim. Bé, ara amb en Joan s'ha quedat tallat molt de tema d'aquest. I jo he pogut arribar als 70, a casa, amb l'olla. Bé, aleshores, però aquest llibre el recomano a tothom i gràcies a en Joan Figueres, en Figueretes per nosaltres, que... i gràcies a l'arxiu, que en Joan ho arxivava tot, tant la classe que volia fer com la que realment acabava fent. Tot escrit. I aleshores podem veure una idea de com poder treballar la dansa a l'escola. I penso que és molt important. I moltes gràcies a ell i a tots dos, vaja. Aleshores, després... Sí? Vols que parlem de Grècia? Sí, però... M'expliques una mica... I volia dir una altra coseta, que era... Bueno, els FESCAT, que van ser uns estius feliços, no? Feliços. Que potser no es van... Les FESCATs, perdó. Ai, sí, no ho he tingut mai clar, això. Que potser van acabar una mica així, ja malament, però bueno, que van ser uns anys feliços i que penso que es va fer feina d'arribar a molta gent, moltes coses, no? Ara potser, doncs, amb espectacles arriba, per la Fira de Manresa o el que sigui, però a nivell de dansa... No sé què dir. Ara el dansar no s'ha acabat. Bé, nosaltres que fèiem grans eventos, fèiem festes, doncs també ja acabem la marxa. Però bé, vull dir que penso que amb dansa catalana hi ha gent que continua i ara ve la dansa grega, doncs potser és el que quedarà més coix quan jo ho deixi, però... Bé, la dansa grega... Explica'ns una mica... A veure, la dansa grega... El teu idili amb Grècia i per què és tan important Grècia per nosaltres? Home, no ho sé. Per què és important això morir, vull dir vosaltres? No, tu has de dir. A veure... Parlem de dansa, bàsicament. Sí. Bueno, també d'esperit. A veure, sí... No sé, Grècia... A mi m'ha... Bueno, esclar... M'ha ensenyat una cosa que és... Ja no és la parella, perquè allà tenen molt poques danses de parella, com tenim aquí. Clar, ballar en parella, jo ballar en jota, jo he fet l'amor ballar en jota, sense agafar-me, no? És que és una cosa superimportant, que és la mirada, tot això. I aquí... Jo sóc una persona que tampoc miro gaire, però bueno, quan ballo miro, intento mirar, si ballo en parella miro, però que costa molt doncs, aquesta comunicació. Agafats, aferrats, doncs potser és més important l'harmonia, aquesta harmonia que es logra quan una parella balla bé, no? Però... Clar, quan veig... la sardana tant els grups sardanistes i tot això tant a mi no em ve de gust de posar-me allà a ballar, no em ve de gust. Clar, jo com ballava no era així, aleshores no em ve de gust. O com veig la jota amb rotllo que fan molta gent de Mallorca i la gent d'aquí sobretot, però dic, per favor. O com fan una jota histèrica, perquè els grups cada vegada toquen més de pressa,
i hi ha una jota histèrica i ballen, que no es miren ni es toquen. Ja estem als balls de Saló, que no es miren ni es toquen. Ho enteneu? Clar, a Grècia tens la cosa meravellosa, que és un cercle agafat de moltes diferents maneres. Per tant, aquí ja entrem en què no és la sardana amb els braços estirats així, tan estirats, sinó que a Grècia ja es agafen de diferents maneres en cercle. Això ja ens dona una capacitat d'entendre el cercle molt diferent. Ja no és el cercle que de les mans avall, de la sardana, ja, del ball rodó. Ja no és això. Llavors, per tant, el tacte ja hi entra. La comunicació hi entra de seguida. El roce, no? La comunicació a través de les mans agafades, bueno, és que ja no això. Després, estàs encotillat de vegades que si no entres a l'ifos, que és això que us vull parlar, a l'ifos, que per mi és la paraula que m'ha donat joc en el meu camí de la dansa, no? Si no entres a l'ifos, clar, tu, quan comences a ballar a Grècia, ets com una peça que va deshora d'un engranatge, no? I al final, quan arribes a l'engranatge aquest, és una felicitat immensa, i és la felicitat de grup, és aquest, que no es llueix ningú, però es llueix tothom, i que cada un és ell, la seva individualitat dintre la col·lectivitat. Això també ho explica el Pere Gorbefen amb els seus rondós, no? Els seus rondós és aquest, has d'anar tots a la una, però hi ha la individualitat de cada ballador. I això és fantàstic. I aquí és difícil que a Grècia no t'hi trobis bé amb alguna o una altra regió que es balla de dansa. És molt difícil que no connectis. Clar, els balls de parella són més difícils. Has de llançar-te, has d'expressar-te, has de comunicar, has de dir, has de... I clar, aquí estàs protegit pel cercle, no? I per tant et sents molt més, i et sents partícip d'un col·lectiu, d'una societat. Els balls de parella que tenim als Països Catalans, doncs és més complicat tot això. I llavors ells, de danses de parelles, doncs en tenen 4 o 5, o així, genèriques també, i poques. Generalment són danses de grup. Llavors, la manera d'agafar-se, doncs, és tant agafats aquí, agafats entrellaçats a baix, no? Entrellaçats, que és en lloc de si s'agafessin per les faixes, no? Doncs les mans entrellaçades, no? Després, mans a les espatlles, les mans de bracet. Bueno, hi ha moltes maneres, no? Mans que s'entrellacen, com aquí teníem... quina dansa ballàvem, aquella? La masovera se'n va al mercat, la masovera, que ens entrellaçàvem, etcètera, no? Vull dir que hi ha més possibilitats d'això. I després, el lluïment, el fa el primer, els altres... és el grup que segueix, i el lluïment el fa el que va davant. Hi ha algunes regions que ni el de davant, els de Pontos, no es llueix ni el primer, és ben bé col·lectiu. Per què? Perquè les danses abans eren tancades. I després va ser un cercle obert. Això m'agrada dir una frase d'en Joan, que diu... M'agrada el cercle tancat, el cercle obert i el desdibuixat. M'encanta. Això és una de les frases, de les 60 frases que em va regalar pels meus 60 anys. Després em voldria dir alguna. Al llibre també en trobareu, les trobareu, algunes. Bé, doncs, aquest desdibuixat, però amb un ordre, no?, que fan els grecs, que pot girar el cercle segons quines danses, i veus la cara de tothom i tot això. Bé, per mi, ara, dir-vos, la paraula ifos, una persona té ifos o no en té? Oh, quin ifos hem vist, no? Bé,
És una paraula que per mi engloba tot, això del Ficolomer i tot. Ho engloba tot i m'encanta, perquè és aire, estil, cadència, to, expressió, i encara me'n deixo alguna. Cadència, to, expressió, estil, bé. I llavors m'engloba tot el que per mi ha de ser ballar. I clar, com que a Grècia ho sents tant, això, oi, no tenia ifos, no tenia... Has vist quin ifos? Va calant, no?, a dintre, la persona i la gent gran de Grècia els hi queda l'ifos. O sigui, que... Ah, l'altre que m'he descuidat. Clar, importantíssim, el gest, evidentment. Els hi queda el gest a la gent gran. I aquest gest té ifos. O sigui, que tu pots veure... Oh, era un gran ballador aquesta persona, no? Perquè ja sabeu que com som grans, jo era maldestre amb les mans, ara ja començo a ser amb els peus, i bueno, cada vegada ballem menys, però si queda alguna cosa que encara fa emocionar la gent, dius, bueno, mira, m'ha quedat un ifos, encara em queda l'ifos, no? Aleshores, és... I després aquesta paraula que ja us he dit abans, que era meraclis, Una persona que és meraclis pot ser un que tingui un ofici de fuster i sigui un meraclis, perquè és tan manetes i tan bé ho fa, no? Com el que balla, no? Que és una persona que balla amb passió, que el que fa s'ho creu, no? I aquest creure-ho és el que anava. O sigui, jo com veig ballar la gent aquí en una plaça, veig potser alegria, veig ganes de saltar, veig ganes de botar, veig ganes... Tot això ho veig. La gent necessita gaudir, disfrutar, que diem, però si començo a analitzar el cos, que això m'ho dona, tant el saitai, que jo fa 40 anys que faig saitai, com l'anatomia del moviment que he fet aquesta formació a França, molts anys, i que te n'adones, doncs, que molta cosa és fictícia, o sigui, no senten realment, no saben per què ho fan. Jo vaig veure a Torroella de Montgrí, vaig veure ballar una jota, que em vaig esgarrifar, una jota histèrica d'aquestes que dic jo, de dues parelles, ballant allò, una jota mallorquí que no saps ja si és del pla del no sé què, però bueno, ballaven en parella. Però llavors és tan histèric que al final una d'una parella dona un cop a l'ull de l'altra parella, no se'n va ni enterar. Li va fer un mal d'horrors, Doncs no se'n va enterar. Clar, llavors jo dic, bueno, què és ballar? Si és comunicar, si és estar per l'altre que balles, no te n'adones que li has donat un cop fortíssim a un ull a la parella del costat, ni li demanes perdó o no t'atures o... Bueno, vull dir que hi ha una... A veure, i això a França passa el mateix, Volen passos, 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 passos. I en Josep Vidal i jo vam decidir un bon dia, el 2005, després de tornar d'Itàlia, que deixàvem de fer país a fora i d'anar a fer països catalans a fora. Que ja, bueno, que... Perquè vam veure que... Vols dir que entenen el que els hi volem traspassar? I ens vam quedar ja que no ens movíem de per aquí, dels nostres països catalans, i ja està. I bé, amb això diria que jo el que he après a Grècia... i parlant en boca de profes meus, un profe de Pontos que m'ha dit moltes vegades, tu sí que saps mirar. Doncs, o quan un dia
en una festa de Quejorocambos. Estàvem a les 7 del matí, jo em vaig posar al dalt d'una cadira per poder veure el cercle, com rodava, no? I a les 7 del matí, a quarts de 7, vaja. I els altres van posar, també van pujar, i érem 7 dalt de cadires, no? I passa el profe i diu, on són els altres? Això no ho veuran mai més. Eh? I diu, va, és aquest, vosaltres sabeu mirar, no? O sigui, la gent, el primer compàs que sona una música, es posa a ballar. Jo no ho he entès mai, això. No ho he entès mai. Què vol dir això? Escolta la música moments, no? Per això a la sardana tenim, tenim un flabiol que fa uns acords i que ens introdueix, no? I després, bueno, la sardana és l'única dansa al món que es conta, eh? Però bueno, la tenim els catalans. Però, enteneu? Doncs el primer ja s'aixequen. Bueno, jo ara que he començat a ballar el tango, una cosa que tenia des de l'any 73 que volia ballar el tango, des de que anàvem a la Paloma, doncs ara, com que ja puc, la meva Carme m'ho permet, doncs, esclar, no s'aixeca ningú amb una milonga al primer compàs. Tothom escolta i al cap d'uns compassos, si és cantada, si no és cantada, doncs s'aixequen, no? Estaria bé. O sigui, anem perdent coses pel camí, enteneu? Jo veig que anem perdent coses. I per mi a Grècia he pres tot això. El respecte a la gent gran, el respecte a veure qui es posa davant d'una dansa, a veure si jo em puc posar entremig d'aquestes persones, perquè a Grècia no pots tallar mai una taula que ens aixequéssim ara nosaltres a ballar. Ningú es pot posar entremig de nosaltres, la gent ho té en compte. Es posa després dels 5 que anem junts. Doncs totes aquestes coses he après molt a no tenir pressa a prendre les coses. A danses a dir, aquesta dansa la faré l'any que ve, a l'altra, la de més enllà. I anar paint tota, cada regió. Ara ensenyem d'una manera més així, més per regions, que ens ha donat un bon resultat pels IFOS, precisament. Bé, vull dir que fa 28 anys, o no sé quants en fa? No, 25? 26 o 27. Que estic a l'Escola d'Idiomes, a l'Escola d'Idiomes de Barcelona. No m'agradaria descuidar-me això. És una cosa que encara estem fent i que la gent que estudia grec pot aprendre danses gregues com una part més d'aprendre la cultura d'aquest país, no? Llavors convidem a grecs que vinguin, fem algunes conferències i ara la manera que ensenyem és més per regions, perquè ens dona aquest bon resultat de l'IFOS. La gent entra més a la regió, allò que fèiem abans, una de cada regió, pom, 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 no ens anava tan bé. I ara tenim aquest bon resultat. Després també treballem amb grecs que estan aquí, amb la Fotini, que està aquí i viu a Argentona, i anem contrastant, jo diria que anem contrastant tot això, que aquí aquest país no es fa gaire. I a Grècia contínuament es contrasta tot. Hem revisat quantitat de danses que es ballaven d'una manera que era com els grups folclòrics la ballaven, però que no és així realment, i amb això hi ha gent que ha fet llibres com per exemple doncs de 103 danses, l'últim que ha fet el Nikos Ornatsidis, doncs ens van explicant com, i llavors hi ha aquest rigor que jo demanaria una mica més aquí, que per resumir-ho, de vegades la gent veig que no sap el que balla, i jo com a observadora, no? I perquè clar, si jo ballo una jota de Castelló l'hauré de fer planeta, i si ballo una jota del Pla de Mallorca també, i si ballo una jota doncs clar, i una jota d'Aragó
és inventada en el temps d'en Franco, no? De lluïment. I bé, no ho sé, hem d'anar mirant què, no? I no ho sé, jo de Grècia no sé què més voleu que us expliqui. Us puc explicar un munt. He anat 70 vegades a Grècia, vol dir que tants anys com tinc. I puc dir que continuo aprenent cada vegada i sempre aprenc coses. I aquest estiu he tingut dos professors meravellosos que no havia fet mai danses de Xipre i també que he fet danses de Macedònia, de Flàmburo de Macedònia, que m'he emocionat moltíssim amb els professors que he tingut. Aleshores, vull dir que la vida segueix i ho transmetem aquí a Barcelona, encara, a Mataró també hi ha un grup, i bueno, des que estic jubilada, doncs vaig més bé de cames, vaig més bé de tot, i aquests últims anys vaig tenir de parar molt la dansa, i vaig fer català per immigrants, o sigui, 12 anys, de la meva vida, després de la Universitat de Vic, doncs he fet això. I he fet molta cultura popular. O sigui que, si voleu, amb immigració. O sigui, llengua i entorn, i he fet moltes coses, com una cosa que m'ha donat molt plaer, que era escoltem música i parlem-ne, no? I eren unes sessions al barri, amb immigrants, i que venia un músic i explicava com el que estic fent jo ara, explicar la meva vida, i després els hi tocava coses i ells preguntaven en català. Bé, això és una cosa que l'Ajuntament em va ajudar a fer-ho per poder pagar músics així, l'Ajuntament de Mataró, però que s'haurien de fer quantitat de coses d'aquestes amb immigració. I és llengua i entorn, o sigui, contràriament a el que hi ha gent diu, la formació és fora de l'aula. I això és el que encara creiem. Els mestres d'antany. Molt bé. Parem un moment i fem la recapitulació final. Cravant. Bé, jo em sembla... No sóc una persona de... No he pogut anar mai davant d'una càmera, per tant, aniré acabant. I l'únic que m'agradaria dir, que penso que ara estic més tranquil·la, perquè després d'un documental d'en Jaume Arnella, el llibre d'en Joan Serra, a mi que m'està fent ara, m'està anat avalant per una tesi que fa l'Helena Patricio sobre el sac, tot el sac, sac de dansa, sac ambulant. I ara estic aquí parlant una estona, penso que el que hem fet, que hem pencat molt, queda d'alguna manera reflectit en tots aquests d'això, no? aquests mitjans. I per acabar voldria doncs, parlar del ball homenatge, que ara es balla tot arreu i que s'ho van inventar en Joan i el Jaume Arnella, i per homenatjar, sí, per fer abans d'una festa o abans de... com fan els bascos, que reben una benvinguda, fan un resco, doncs m'agradaria, doncs... Estic contenta que es balli aquest ball d'homenatge, que s'escampi, perquè l'altre dia que tenia 70 anys i que es va ballar, doncs els fills, precisament del Joan i el nebot i tot això, doncs considero que va ser un homenatge a tota aquesta gent que ja no hi és, no un homenatge a mi, sinó a tota la gent que era allà i que em va agradar molt. I ara, finalment, us vull llegir una cosa que vaig escriure abans dels 70 per enviar-la, per dir-la, per no sé què, i al final... s'ha quedat aquí. I dir-vos una mica, és com una reflexió del que penso a casa nostra, una mica així per sobre. Hi ha gent que hem fet molta feina,
Vull fer un homenatge a aquesta gent silenciosa que no ha mostrat ni escrit la seva dedicació vital a la dansa i la música. Alguns pugen a l'escenari però no deixen res escrit. Alguns ens deixen partitures però ningú els hi ha ballat. Alguns volen ballar i no tenen músics que ho toquin. Balladores que no han tingut mai ballador. Sales buides que no poden oferir concerts. Espais erms i ganes de ballar frustrades. Modes que degeneren en cossos sense comunicació. El sentir agafa el camí d'exhibir. El sentiment és amagat per la disfressa. La col·lectivitat torna a la individualitat, com a les discoteques, però ara en línia i no en grup. Ni les mirades hi caben. On és el poder i el plaer de la seducció? Aspecte capital de la dansa en el llenguatge no verbal? El goig del sentir, el plaer del tacte, l'esgarrifança del benestar que dona l'harmonia? Aquests moments únics de vida i d'emoció els voldria reunir en un cor a veus de totes les persones que, frec a frec, hem fet un trajecte comú, els amics i la música. Bravo. Gràcies. Bueno. Bueno, ja ho dic, eh? Sales buides i tancades, ja ho dic tot, no? Sí, sí. Oh, hi havia...